tipus de col·leccions es mostren a l'exposició? La gran quantitat de peces que exhibim són al voltant de 350 peces del Fons de Cultura Material del Museu i pràcticament la gran quantitat de peces que exhibim són dels fons d'indumentària. Aquestes fonts d'indumentària provenen des de l'any 1982, quan es començaren les primeres arreplegues, fins a l'última peça que va arribar i que s'exhibís en l'exposició, que fa 20 dies abans de la inauguració, que és un vestit dels anys 20. No obstant això, les principals col·leccions que mostrem són, per una banda, el llegat de Puig Vilaplana, que és una col·lecció del voltant de 700 peces, que són peces que venen de comarques de l'interior de la província de Castelló, són peces de diari, de treball, fonamentalment. I, per una altra banda, la col·lecció d'Insa Carmen Ferrés, que és una adquisició que va fer el museu l'any 2009 de la roberia Insa, que era una roberia que es trobava al carrer del Mar i que se carregava fonamentalment de la confecció de prendes de roba que després llogaven a diferents poblacions per a vestir de festa, no només la ciutat de València, sinó a moltíssimes poblacions, per a festivitats, per a carnestoltes, inclús també per a produccions teatrals. I el que és molt interessant és que és la primera vegada que ix a la llum totes aquestes peces que tenim des del museu i que per primera volta els visitants podran veure en l'exposició. Des de la Unitat de Fons, Col·leccions i Restauració hem gestionat, com he dit abans, més de 350 peces, la majoria de fons d'indumentària, que es caracteritzen per ser peces especialment delicades, molt febles, no només per la qualitat i per els materials en què estan fets, sinó també per la manera en què ens havia arribat els fons al museu. I bueno, el treball que hem fet des de la unitat és la posada a punt d'aquests fons per a que puguin exhibir-se en l'exposició. Quan parlo de posada a punt, em referís, per una banda, l'inventari d'algunes de les peces que encara no havien sigut inventariades perquè han sigut de recent adquisició al museu i, per una altra banda, treballs d'adequació, treballs de neteja, que en alguns casos s'han fet dins de la unitat de fons i en altres casos s'han externalitzat aquests treballs. En el cas, per exemple, de l'Ibacor, que ha fet l'adequació dels maniquís o altres treballs d'adequació.